En aquest videotutorial veurem com podem introduir imatges en una presentació multimèdia realitzada mitjançant el LibreOffice Impress. De fet, podem introduir dos tipus d'imatges en una diapositiva, una imatge predeterminada de la galeria del LibreOffice Impress o una imatge que tinguem desada a l'ordinador mitjançant un fitxer d'imatges, per exemple, un JPG o un PNG. Anem a veure com podem introduir una imatge predefinida. Per fer-ho, ens adreçarem a la barra d'eines Dibuix. En el cas que no la tinguem activada, la podem activar a través del menú Visualitza, submenú, barra d'eines. Doncs si ens adrecem a la barra d'eines Dibuix, tenim l'opció, la icona Galeria. D'aquesta manera se'ns obre una galeria a la qual tenim tota una sèrie d'imatges predeterminades. Aquestes imatges predeterminades estan classificades per temes i de fet podem ampliar tant com vulguem la finestra en què es mostren les imatges predeterminades. Un cop hem triat la imatge que volem utilitzar, senzillament fem clic al seu damunt i l'arrosseguem fins a la diapositiva. En qualsevol moment podem minimitzar la galeria fent clic al damunt dels puntets que apareixen a la seva part inferior o fins i tot la podem desactivar. Com hem dit anteriorment, una altra manera d'incloure imatges en una presentació multimèdia és a través d'imatges que tinguem desades en un fitxer a l'ordinador. Per fer-ho, ens adreçarem a Insereix, Imatge, des d'un fitxer i ja podrem localitzar la imatge a l'ordinador. Fem clic al seu damunt i l'obrim. Una altra de les opcions que ens ofereix el LibreOffice Impress per treballar amb les imatges és modificar la seva mida i la seva posició. Per exemple, un cop hem seleccionat una imatge, si obrim el menú de context, tenim l'opció Posició i mida, a través de la qual, de forma manual, podem introduir la posició d'aquesta imatge i la seva mida. No obstant, una manera més senzilla de modificar la posició i la mida de les imatges és seleccionant-la i desplaçant-la, arrossegant-la amb el ratolí o a través dels punts de control modificant la seva mida. No obstant, hem d'anar molt en compte, ja que al modificar la mida pot ser que se'ns deformi. Per tal d'evitar-ho, podem prémer la tecla Shift, la tecla majúscula, i d'aquesta manera, quan disminuïm el seu tamany o quan l'ampliem, la imatge no es modificarà. Igualment podem fer amb les imatges predefinides. I això és tot.